Qui ha tirat aquesta canica? Però com pot ser? Oh! Li cata el peu! Per què tots venen per mi? No li cap el peu, me'n toca a mi. Sempre igual. ¿Qué dices? ¡Se han movido solo! ¡Uf, peposo! ¡Madre mía! ¡Guarita Tío, pero al costaete. Madre mía, està embruixada! Anem a avisar el mestre! Vale, anem! Que hi havia una canica! Ja deia jo que... Que hi havia una canica! Coses de xiquets. Una canica! Jo crec que és un alumne més. Si no t'ho creus, posem-li una taula i una cadira i ho veurem. Quan vol desapareix, es manifesta en una festa, però ses fotos no se'l veu. Quan ets de ballar, no es queda espantat, el seu ritme no es pot explicar. Uns ulls molt de festa, una rima fugaç, tremolles files. Vegeu com no s'ha mogut la cadira? No hi ha cap fantasma? No? Vale, no us preocupeu. Si hi ha algun fantasma, que es manifeste. Que es manifeste el fantasma. Quina por quan apareix flotant per l'aire. D'aquí a allà ell va ballant, no pot parar. No li condemna per escoltar masses vigils. Eternament de festa de seguir. Quan ell surt de ballar, només queda espantat. Sorpresa no es pot explicar. Hola. Hola, guapete. Ei, que no puc caminar. No t'haurà de lugar el cordó? Bé, quina peresa. Si et cauen, després no et queixes. Bé. Ja vaig jo. Sí. Ui, i tu qui eres? Espera, però em pots veure? Doncs clar, que no estic cec. Ah, moltes gràcies per ajudar-me. Quasi em mate. M'agrada ajudar a la gent. A tu no? Sí, clar, però d'on has eixit?
no t'havia vist mai per ací. Doncs el meu nom és Damián i en realitat ja em coneixes, tu i tota la classe de sisè. Tu eres el fantasma de la classe? Doncs la veritat és que no tinc ni idea, però estic molt content de que per fi em pugues veure. Ei, deixa ja de parlar a soles i passa el frisbee. Però si estic parlant de... Què Damián ni què Damián? Doncs el fantasma de la classe. Va, home, què dius? Sí, m'he caigut i m'ha ajudat. I després he parlat un poc amb ell, però ha desaparegut. Ei, potser és veritat. I nosaltres no el podrem veure? L'haurem d'invocar. Ei, i si fem un conjunt? No sé si funcionarà. Vinga, sí, no perdrem res per intentar-ho. Podríem dir les paraules al revés, així segur que es manifesta. Ja ho tinc, la paraula és apareix. Sierapa, vinga, tots junts. Sierapa, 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 sierapa. Jo ja m'he cansat, això no funciona. Ja ho tinc, va aparèixer quan jo vaig tirar el frisbee, tornem a fer. Vinga, va. 1, 2 i 3. Fotos no se'l veu quan ell de ballar, com es queda espantat. El seu ritme no es pot explicar. Però t'haràs de caure. Un llençol que es mou de festa, una ànima fugaç, tremoles i els ciels, olorar i cantar. Ja està bé, així no funciona. L'altre dia va aparèixer quan vam ficar una frase per analitzar a la pissarra. Sí, això és segur que funciona. Clar, bona idea, tinc una frase. Quina por quan apareix flotant per l'aire. D'aquí a allà ell va ballant, no pot parar. D'una condemna per escoltar masses vigils. Eternament de festa de seguir. Quan ell surt a ballar, com es queda espantat. No passa res, això no pot ser. Buah, al final no hi ha manera. Jo no em crec res, no hi ha cap fantasma. Potser no hem fet el que calia, jo crec que acabarem per veure. Que és meua! És meua! No, és meua! Ei, de què és aquesta jaqueta? És ell! Ei, que ahir vam veure el fantasma. Ei, és veritat, jo no m'ho creia, però sí que existeix. Estàvem barallant-nos per la meva jaqueta. No, era meua! Que no, que era la meua. Vinga, deixa de discutir i conteu. Total, que la jaqueta va parar dalt de l'arbre I la meva va aparèixer i la va agafar. El ritme el va atrapar. Però què feu així encara? Està tota l'escola al pati? Vinga! I sempre el ronda amb bruixes, amb un vestit molt... Oh no, fa molt de fred i m'he deixat la jaqueta. És aquesta? Sí, gràcies. Festa s'atravessa i quan Vols que juguem junts? Val. en una festa, però ses fotos no se'l veu. Quan ell surt a ballar, com es queda espantat. El seu ritme no es pot explicar. Un llençol que es mou de festa, una ànima fugaç, tremoles i els ciels, olorar i cantar. Ei, fem 2 equips i juguem un xoc? Jo trié a Chiara, Adara, Victòria, Rado, Javi, Jordi, Linis, Manu, Carlos, Alba, Isaac, Alejandro, Mauricio. Ei, no és just, en el vostre equip hi ha un jugador més. Ei, que faltava jo! Ara sí que podem jugar, vinga. Festa de seguir. Quan ell surt a ballar, com es queda espantat. El seu ritme no es pot explicar. Un llençol que es mou de festa, una ànima fugaç, tremoles i els ciels.
estaba un Jorge en la escala y de repente pues hem quedat que... Victoria, vine, que tengo que contarte una cosa. No, vine. Ara només li queda una lluentor espectral. Vas a contarte súper fort, te jure. Venga. Victoria, tengo un problema. Ja estem de nou. Vinga, ara què passa? Escolta, que sos seriós. Sí, sempre dius lo mateix. Que no, que aquesta vegada crec que... Què? Vinga, va! Doncs que... Que m'oblida moltes molt. Què? Vinga, parla clar. Que m'agrada el fantasma. Què? Que m'agrada el fantasma. El seu ritme no es pot explicar. Un ensol que es mou de festa, una ànima fugaz. Ei, notícia bomba, notícia bomba! Conta, conta. Jordi sempre s'entera de tot. No sé com ho fa. Bé, us ho conte o no? Clar. A que no sabeu de qui està enamorada Adara? Home, això està clar. Porta tot el curs coladeta per rado. Que no, que està enamorada d'una altra persona. De qui? Bueno, persona no sé si és. Va, i jo que pensava que la tenia del pot. És un fantasma funky, un esperit despatxat. Ei, espereu-me. Auxili, auxili, que m'han deixat així tancada. Ella, Adara, no cridis tant. Damián, però tu què fas així? Doncs he vingut a ajudar-te. Jo et trauré d'ací. Vicent, que necessito les claus. Uy, pero este chique qui és? Tu dones així? Soc Damián, Ah, el fantasma. Home, ja tenia ganes de conèixer-te. Vicent, és urgent. Adara està tancada en classe. Uf, no sé què li passa últimament, però està molt despistada. Deu ser la primavera. Vaig a buscar-la. Ànima fugaz, tremoles i els cels, olorar i cantar. Caramba, Dara, estàs molt despistada últimament. Doncs tu també ho estàs, t'has oblidat d'una alumna. Tota la raó, senyoreta. Vinga, anem cap avall. Vale, va, vinga. Una. Quina por quan apareix flotant per l'aire. D'aquí a allà ell va ballant, no pot parar. I ara, on t'hauries ficat? Doncs m'he quedat tancada a classe. Calla, tia, que fort. No, tia, el que ha sigut fort és que no estava sola a classe. No em digues que t'has quedat a soles amb... Damián! No sigueu escandaloses. I de què heu parlat? Vinga, conta, conta. Ei, hola. Ostres, un fantasma. Però si és Damián. Ei, xics, us he de contar una cosa. Clar, digues. Doncs que Adara estava tancada a classe i l'he rescatada jo. Ahí ha tema. Necessitem tots els detalls. Això és el que volia contar-vos. No he escrit aquesta nota. Uy, así hay temazo. Però és que a mi no m'agrada ningú. Ya. Però si jo us vull a tots per igual. Alumnes de sisè, foto de final de curs. Alumnes de sisè, foto de final de curs. Quan ets de ballar, tothom es queda Vinga, espantat. El seu ritme no es pot explicar. Un ensol es mou de festa, una ànima fugaz. Tremoles i els cels, olorar i cantar. Vicent, com ha eixit la foto? Així també, Damián. I tant que així de categoria. Eixim tots guapíssims. Això vol dir que... Això vol dir que Damián ja no és un fantasma. Efectivament, he complit el meu objectiu. He vingut a ben adreça i he fet molts amics. Moltes gràcies.